tot el que l'Església ha fet per a posar tots els nostres mitjans, els joves cristians que han estat presents, que han ajudat, tot això ja és sembrar esperança en el cor de les persones. No? En el fons, el papa Francesc, en la butlla L'esperança no defrauda, ens diu que les obres de misericòrdia són obres d'esperança també. Això és una manera de transmetre l'esperança. Hem intentat també acompanyar en la pregària, perquè l'esperança és esperança també en la vida eterna. Hem saludat, o jo he saludat, a molts familiars, víctimes, que han tingut familiars de víctimes, situacions tràgiques. En l'Eucaristia que vam organitzar en la catedral vaig poder saludar, per exemple, a una dona que va perdre el marit i el xiquet en un poble que es diu Sot de Xera. Quan vaig anar al Mas del Jutge, que és una pedania de Torrent, vaig poder saludar al pare i a l'àvia de dos xiquets, un de 3 i 5 anys. Vull dir, no hem fugit de les situacions més dramàtiques. Perquè jo penso que les persones veiem que no fugim de les seues situacions dramàtiques, que ens acostem a ells, que encara que siga només en un somriure, en un gest de proximitat, en una pregària compartida, són els gestos que d'alguna manera ajuden a les persones a superar situacions que humanament són molt complexes de superar i que són ferides que tardaran molt de temps en tancar-se. Les situacions aquestes són molt dramàtiques i les persones no sols necessiten acompanyament en aquest moment, sinó que jo penso que el necessitaran molt de temps. En una de les reunions que van tindre els rectors de les parròquies afectades, va haver un dels rectors que va dir: mira, després de l'experiència em sent orgullós de ser de l'arquebisbe de València, va dir un sacerdot. Ell havia estat en una parròquia afectada, havia vist la reacció de l'Església, com la comunitat cristiana i com els sacerdots entre ells s'han ajudat, s'han solidaritzat els uns amb els altres. Hem vist sacerdots d'altres parròquies no afectades ajudant a rectors de les parròquies afectades, sacerdots que han vingut de voluntaris a ajudar precisament a rectors de parròquies afectades, quan ells en les seues parròquies no estaven afectades. Pense que ha sigut un moviment de germanor també entre el presbiteri diocesà, que pense que també és una gràcia, de veure que quan en aquests moments de necessitat, que els sacerdots actuen com a germans dels germans. I jo crec que sí, Tal vegada no ha sortit massa en els mitjans de comunicació convencionals, però també m'ha donat una cosa, i és que avui la gent s'informa de moltes maneres. Una fotografia d'un WhatsApp, feta en un mòbil, de l'arquebisbe enfangat, ha arribat a tothom de la diòcesi. Gent que ha tingut relació amb mi per la meva vida sacerdotal, els ha arribat la fotografia en el WhatsApp. Joves del meu poble, que jo ja quasi que no els conec per la diferència generacional, em ve pel carrer i m'ha dit: ens ha arribat la fotografia. Jo penso que l'Església s'ha enfangat i que hi ha una percepció en molta gent de que l'Església s'ha enfangat.